canción. Hola, així tenim unes pedres de sílex. Bueno, en realitat són querelles, però anem a intentar fer-les una pedra de bifasta. Esto, mireu. Mon pare. A veure, anem a començar. Les pedres de sílex, a veure, fan això per a fer el bifasta. Sí, això fan. I ja està, però no se pot perquè són querelles, a veure. Però en un gabinet anem a intentar fer un bifasta. Continua, va. En esta grilla anem. Sí, sin funcionar. Ya va agarrando un poco de forma. Va agarrando un poco de forma. Una pedra de sílex molt bona. Ja té molta forma de bifasta. Mireu. Una pedra de bifast molt bona. Que preciosa. La comparació, idèntiques. I així, ja està. Adeu.